La societat va canviant i les famílies han d'adaptar-se als reptes de la societat actual. Per donar eines als pares i mares d'infants entre 6 i 12 anys, l'Espai Empodera't i NiuEduca impulsen la proposta Ser pares al segle XXI, que consta de 8 sessions, algunes teòriques i d'altres pràctiques. En aquestes es volen tractar temes com l'ús de les tecnologies, la sexualitat o els estereotips. El curs començarà el 5 de maig. Per ajudar-los, acompanyar-los, crear un grup de suport i preparar-nos per com educar en aquest món digital, en aquest nou món en el que vivim, que tots veiem que hi ha molts canvis socials, però no veiem necessari fer una reflexió de quin paper hem d'agafar nosaltres i com acompanyar els nostres fills per aquesta nova realitat en la que vivim.